Parlar del CEI és parlar de noves tecnologies, d'investigació i de recerca. Són projectes de futur però totalment consolidats en el present. Unes empreses que en el seu dia es van crear a partir d'una idea i que al Centre Europeu d'Empreses i Innovació van tenir una incubació adequada. Firmes com Accept Biotech, que va estar allotjada al CEI Lleida en el trienni 2008-2011 i que ja en el seu moment va ser qualificada amb el distintiu Empresa Innovadora de Base Tecnològica. Actualment està ubicada al Parc Tecnològic de Gardeny. La seva principal activitat és la investigació de compostos bioactius eficaços biològicament. Accept Biotech és una companyia de recerca en el món agrícola. Nosaltres estem investigant nous ingredients actius, serien molècules que tenen un efecte molt interessant. Accept Biotech té 10 treballadors, 6 dels quals treballem aquí al laboratori, i 4 a la part d'administració. Ells tenen clar que sense l'ajut del CEI no se n'haguessin sortit perquè les sinergies que es van crear van ser òptimes. Pues realment la sort d'estar 2 anys incubats al CEI, vam tenir el lloguer, vam tenir un seguit de subvencions i d'ajuts que sense cap mena de dubte, sense això no haguéssim pogut fer una primera fase que és crítica d'establir l'empresa, la companyia. El seu ajut els ha permès créixer d'una manera sostinguda en un sector complicat en què els descobriments s'han de patentar. Les activitats de recerca finalment se tradueixen en productes que estan protegits amb patents. Aquests productes van destinats a ramaderia i agricultura. Són suplements antioxidants, són suplements additius bioestimulants i això, sense cap mena de dubte, al món agrícola, al món ramader, són innovacions, són invencions que tenen molt futur per davant. No tan gran és Repac, una consultoria pionera que ofereix serveis propis sobre materials i processos d'envasament i molt vinculada sobretot al sector agroalimentari. Una firma amb 2 anys de vida però que ja s'ha fet propi un mercat. Repac és una empresa de serveis de consultoria tècnica i d'enginyeria vinculats i enfocats en l'àmbit del packaging. El nostre objectiu és millorar eficiències de productivitats vinculades als processos d'envasament, reduir costos d'envàs i millorar l'impacte mediambiental derivat de l'envàs. Però també estem desenvolupant, no només per a aquest sector, sinó per d'altres, programes formatius vinculats també al tema de l'envàs. La decisió d'instal·lar-se al CEI va ser fàcil perquè no només hi ha un acompanyament, també hi ha una formació. Bé, el CEI és un viver d'empresa, és un centre on s'incuben noves empreses i aquí podem trobar els recursos necessaris tant a nivell d'espais, d'ubicació, etc., com a nivell de suport de persones per dur a terme noves empreses. Nosaltres vam decidir establir-nos aquí precisament per aquest fet. Primer, per la possibilitat d'establir sinergies amb d'altres companyies amb interessos alineats als nostres i després també per la possibilitat no només d'aprofitar l'espai que és idoni, diàfan i amb molts bons recursos, sinó també per aprofitar tot el suport de les persones, dels tècnics que tenim a la nostra disposició aquí al CEI. En el seu cas, la idea d'on va sortir l'empresa va ser el fet de prendre consciència que hi havia moltes deficiències en els envasos i en els seus processos. A partir d'aquí, tota la resta ha vingut sol. La creació, la idea de Repac va néixer del fruit de prendre consciència de que realment no hi ha envasos prou eficients al mercat. La meva pròpia experiència en aquest àmbit es remunta a uns anys enrere, bastants anys enrere, on venia fent aquestes funcions per una gran multinacional. El fet de que en el mercat detectéssim ineficiències en packaging volia dir que alguna cosa estava fallant i precisament que un determinat sector d'empresa d'un tamany mitjà no podia tenir accés a aquest tipus de serveis especialitzats. Totes elles són empreses sorgides d'idees innovadores i que han hagut de lluitar per arribar a ser consistents. Tenir viabilitat econòmica i afavorir la diversificació de l'economia de Lleida i la creació d'ocupació són algunes de les característiques que compleixen. És l'aposta de la Diputació per la gent del territori i el seu futur.